Creo que Altai es un buen hospital para formarse como residente de cirugía, ya que tiene un volumen importante de pacientes y nos da la oportunidad de hacer muchas manos. Treballem colze a colze, em sento una més de l'equip i estic molt contenta de poder aprendre dels meus adjunts. Des d'aquí Altai es facilita i potencia a tothom que vulgui fer investigació a través de la unitat d'innovació i recerca. Un dels punts positius que té Altai és que aquí afortunadament mai et sentiràs sol. Al principi del teu aprenentatge doncs la supervisió serà més exhaustiva, però a mesura que vas guanyant autonomia doncs es va adaptant a les teves necessitats.